que també va ser com ella regidor municipal, que ens en parli. Gràcies. Bueno, podríem parlar hores i hores, però farem molt sintètic, molt sintètic. Ella va entrar a l'Ajuntament amb aquella dignitat corporal que la caracteritzava i va sortir amb la mateixa dignitat. Amb una malaltia, però amb la mateixa grandesa. I això només ho fan els anys passats. La seva estada a l'Ajuntament, bueno, hi ha un llibre magnífic de diàlegs, Pasqual Maragall, que és una delícia, perquè hi ha uns continguts que són de força interès, i ella es va posar a fer feina. Jo en què sóc útil, amb els llibres, però entro amb els llibres. I va començar, diguem-ne, a publicacions, i es va fer una cosa que aquí explicaré una anècdota que és molt bonica, i em sembla que és desconeguda, que es va dedicar a presentar una mica la ciutat, bàsicament l'entorn de l'àrea catalana, diguem-ne, anava molt pel País Valencià, anava, I una vegada va ser molt interessant, perquè va fer una jugadeta que va ser molt interessant, que era la presentació de la Festa Major d'Elx. Llavors hi havia els blavers, però els blavers en minoria. I es va produir l'escena següent. L'Aurèlia diu, saps què farem? Alcalde, l'alcalde era un pro, en aquest cas, que ens entenia perfectament, i ens enteníem perfectament. Saps què farem? Jo parlaré i tu traduiràs. I aleshores es va produir l'escena més divertida que es pot haver produït mai en una plaça major. La Maria Aurèlia ha dit que bona tarda a tothom. I anaven fent coses d'aquest tipus. Es va produir una situació tan especial que un conjunt de gent va posar a riure, perquè era un surrealisme absurd, era una situació que posava en evidència la unitat de la llengua. Ara, quina maestria, quina intel·ligència, quina sensibilitat, perquè d'una forma o altra tenia aquest caràcter de dir, deixa'm encarregar-ho jo. Llavors anava per la via directa, sempre. Només tenia una persona que no criticava mai i que estimava molt, que l'amic Codina, que el seu faltaria per damunt dels números, sempre. Intocable, però els altres, I em sembla que això caracteritza bastant, Aquella actitud que ell va fer, ell diu, jo entro en aquest partit polític, Diu, perquè no n'he trobat un de millor. Perquè penso que defensa els treballadors. I els treballadors poden ser d'aquí i de fora, perquè jo estic en paquets. I aviam, acompanya el comentari dient, i aviam si la burgesia d'aquest país, que sembla que comença a parlar una mica català, destinarà part dels seus cabdals amb la llengua catalana. En fi, era una persona que jugava amb una claretat absoluta, no? I després em permetré una segona consideració, que aquesta és més sèria. I aquesta vull ser sèrio amb honor amb ella, també. Que és la següent. Ella sempre volia dir el que pensava sobre les coses, el que pensava sobre la gent, i si algú li queia malament, ho reiterava una vegada, dues vegades, una vegada, 14 vegades, i a més s'interessava pel que feia. Jo una vegada li vaig dir, recordo, amb aquestes estades que fèiem a les terrasses de casa seva, amb el Jordi Font, sopàvem als trens, ho passàvem molt bé, i era una cosa extraordinària, no? Jo sempre li deia, no perdis el temps, no t'equivoquis, sempre deia. Tu tens que saber el que fan els teus enemics, perquè et poden fer una jugada bona. I per tant, tu tens que saber-ho i tens que controlar-ho. Aquest comentari ve, perquè deixant-me'n parlar i m'en parlar estona, ve com a conseqüència de fer una petita reflexió, si em permeteu, sobre el tema de la corrupció. El tema de la corrupció, és evident que la corrupció existeix, si hi ha oportunitats existirà, però hi ha una cosa que és nefasta, i això ho han estudiat molt, la gent que s'ho ha pres molt en sèrio, que és la corrupció corre, es multiplica, penetra quan tothom gira el cap. Quan ningú la mira de cara i quan ningú la condemna, o quan ningú condemna un fet específic i una persona específica. És a dir, el que es diu la impunitat col·lectiva. A Catalunya, em sembla que tots coneixem comentaris de dir, això ho sabia tot el país, no? Fatal. Fatal, És el síndrome d'una malaltia profunda. Si ho sabia tot el país i us ha actuat, és el síndrome d'una malaltia profunda. I és curiós, perquè jo voldria retre dir en un homenatge, que la claretat, la contundència, la intel·ligència, la sensibilitat al servei d'unes idees que tenia, diguem-ne, l'Aurèlia, en aquest sentit, es considerava, i no ho feia mai evident, molt superior a molta de la gent que la rodejava, aquesta actitud, aquesta és una actitud absolutament necessària del país. En canvi, els plantejaments acomodaticis, els plantejaments de perdonar, els plantejaments de considerar, no, això és un desastre. I jo, sincerament, l'únic que volia dir és que jo crec que l'Aurèlia va estar genial, perquè no és que fes una cosa, és que tot el que feia, ho feia amb aquella contundència que penetrava i arribava a fons de les coses. No sobre el dia, ni es consolava mai, sinó... I per últim, només diu una cosa, en un moment que tenia necessitat econòmica, una mica i tal, escolta, Lluís, diu, faré un llibre en 15 dies. Dic, collons, en 15 dies faré un llibre. I va fer un llibre en 15 dies. El que diàmos és Catalunya, que era una editorial sorprenent. Diu, només et demano una cosa,
Diu, les coses econòmiques, diu, que jo no sé, ni vull saber, eh? Però em posaré 7 o 8, que tu em diguis si estan ben enfocats. Però per el teu servei, en aquest fi de setmana, a ràbia d'aquest llibre que deia que s'oblidia mentir, i ho va fer-ho. O sigui, aquesta capacitat de posar-se, de concentrar-se i de fer materials enormement dignes, i alguns d'ells una gran categoria, diguem-ne, cultural.